En l'edició de l'any 2011, encarat per Esteve Plantana, Carolina Martori, Eloi Vila i Francesc Candelats, actuant com a secretari de Bernat Masponç del grup, el dia 13 d'octubre de 2011 i després de valorar els 10 originals presentats, ha formulat el veredicte següent. Primer, confirmar que tots els treballs presentats reuneixen els requisits afegits en les bases del premi. Segon, valorades totes les obres prèviament llegides pel membre del jurat, s'acorda declarar de 0 el Premi Literari Jaume Espont i Safont de l'any 2011 i de la seva 10a convocatòria. Tercer, el jurat vol agrair a tots els autors i les autores que s'han presentat a aquest certamen i encoratjar-los a continuar escrivint obres d'un bon cercle. Esteve Plantana, Carolina Martori, Eloi Vila, Francesc Candelats i Bernat Masponç del grup com a secretari. Granollers, 13 d'octubre de 2011. I tot seguit, Francesc ens farà una valoració com a jurat d'aquesta decisió. Bona nit a tothom. Enguany, el jurat del Premi Jaume Masponç ha considerat que havia de deixar de ser el premi. Desafortunadament, és la segona vegada que passa en aquests 10 anys de vida del certamen. Aquest veredicte té, però, algunes explicacions que voldríem compartir amb vosaltres. D'entrada, hi ha un fet inqüestionable, la relativa poca quantitat d'originals que s'hi han presentat. No és una cosa de la qual estiguem gaire satisfets. Ens preocupen aquests alts i baixos perquè l'any passat s'hi van presentar una vintena llarga, cosa que permet triar i demanar més comoditat. En aquesta edició, la davallada, com us comentava, no és tan notable, en sols hi han acudit 10 originals, massa pocs. I aquest és un fet que no ajuda a trobar-ne premiables encara lluits per ser publicats. Dels treballs presentats, el jurat en va seleccionar un que va ser debatut en la reunió en què acostumem a proposar l'original premiat. No cal dir que hi vam posar tota la bona voluntat que tenim, que no dubteu que és molt. Però vam considerar que aquesta obra, tot i que tenia aspectes prou remarcables, no ens acabava de fer el pes per tal de poder-li donar amb tranquil·litat al premi. Si la miraves a la menuda, en les anècdotes concretes, més enllà de la trama, tenia prou gràcia i capacitat satírica, però analitzada en el seu conjunt ens va semblar que era innecessàriament allargassada i que els salts temporals en què basa l'estructura eren massa desiguals per interès i qualitat. Dit d'una altra manera, és una obra que promet perquè encara demana força treball, sobretot estructural, perquè es pugui considerar mínimament rigorós. En relació a la davallada d'originals presentats i per tal de donar una personalitat pròpia i original al Premi Jaume Masponç, els membres del jurat van estar-hi donant algunes voltes i eren, a grans trets, partidaris de repensar-ne el format, tal volta tornant a fer més específicament un premi de narrativa satírica, tal volta buscant fórmules que les noves veus narratives catalanes trobin més properes, i que consta que aquests dos suggeriments no s'exclouen, que són només el tast d'unes reflexions que entre tots els que veuen en aquest premi segurament hauríem de fer. Moltes gràcies.